Ara és un patiment, hem faltat 4 línies tot sola. Però és que no sé. El màxim que n'hi ha un altre és la segona estona mitja. Fins tot a les fotos de l'altre sorrera. Quasi. No sé per què el dorso ja l'estic. Tenen taula, no? Ui, l'aixecarà a tope. L'aixecarà més i ara m'estava. Thank you.